Una nova edició de la campanya escolar del programa Viu al Parc es va celebrar els dies 12, 13 i 14 d'abril del 2011 al veïnat d'Orsavinyà, al Parc del Montnegre i al Corredor, amb una participació de més de 800 alumnes de 21 escoles dels municipis del parc. La campanya consta de dues fases. La primera contempla una visita a l'aula, durant la qual, i a través d'un joc i un àlbum de cromos, s'introdueixen nous conceptes relacionats amb la protecció dels espais naturals i es presenta la xarxa d'espais naturals que gestiona la Diputació de Barcelona. La segona fase, ja sobre el terreny, els permet conèixer en primera persona i d'una manera lúdica i participativa l'espai natural on viuen i conviuen. És la Festa de les Escoles. La festa consta de quatre activitats per les quals els participants aniran passant. El racó de l'artista permet desenvolupar la vessant més artística, pintant amb els tres colors primaris, groc, cian i magenta, sobre un acetat. Els resultats són presents durant tota la festa i, un cop finalitzada, cada artista s'emportarà la seva creació a casa. Guixot de Vuit és un espai de joc sorprenent i engrescador que posa a prova l'habilitat i la paciència. A més de fomentar el joc cooperatiu, és el màxim exponent de reciclatge, ja que tots els seus jocs i escultures estan fabricats amb materials trobats a la deixalleria. Les paraules del parc són uns mots encreuats on l'alumnat haurà de posar en pràctica els coneixements adquirits amb l'activitat a l'aula i amb l'àlbum de cromos. La foto de cada grup aula amb el seu panell resolt serà el darrer cromo de la col·lecció. De passeig és l'activitat on de la mà d'un guia de la zona que coneix pam a pam el parc, prenen veritablement contacte amb el territori i descobreixen els secrets millor guardats de la natura. Després de dinar, l'espectacle a càrrec del mag Edgar, sorprenent, dinàmic i participatiu, posarà el punt final a la jornada. Els nens i les nenes participants tornen cap a casa amb la motxilla carregada de noves experiències i Orsavinyà recupera el seu silenci habitual, només trencat pels ocells i la campana de l'esglesiola de Sant Llop.